A poc, tot arriba i Cata Corrona és un gran exemple. La mallorquina ha tornat a competir i ho ha fet amb bona nota. Això només 3 mesos després de ser intervinguda per segona vegada d'un tumor cerebral. Corró ha acabat cinquena a la final del 100 metres papallona del Campionat de Catalunya que disputa a Terrassa. La nedadora d'Inca, que pertany al Club de Natació Sabadell, també va fer cinquena a la preliminar d'ahir dijous. El gran objectiu de Corró és nedar el mes d'abril a l'Open classificatori pels Jocs Olímpics.